un noi andalús que viu a Madrid. Un noi que es diu Daniel Gallardo. També val la pena recordar que hi ha uns nois al Sasso que porten 1.160 dies empresonats. En Daniel Gallardo té 22 anys. És resident a Getafe, però és andalús, nascut a Cádiz. El passat 16 d'octubre va anar a la concentració de la Puerta del Sol en solidaritat amb el poble català després de la sentència del dia 14. Al finalitzar la concentració, la policia els va perseguir, els manifestants pels carrers. Hem vist les imatges com els van carregar. En Daniel fou una de les quatre persones detingudes a Madrid, però l'únic que el jutjat d'instrucció número 22 de Madrid ordenà presó preventiva. La policia l'acusa de desordres públics, atemptat, resistència a l'autoritat i lesions. Segons l'atestat policial, després de la concentració a la Puerta del Sol, diverses persones sortiren corrents i causant desperfectes i desordres públics. Els agents perseguiren a diverses joves, entre ells en Daniel i una amiga seva, l'Elsa. Un agent atrapà l'Elsa i la començà a donar cop de porra. Llavors en Daniel anà a socórrer. En Daniel, l'Elsa i el policia foren atesos allà mateix pel SAMUR, que elaborà uns informes mèdics de les lesions dels tres. L'informe mèdic presentat pel policia en l'atestat està datat 2 hores abans d'aquests fets i senyala un altre lloc com a espai on fou atès pel SAMUR. La policia portà en els atestats unes fotografies en què es veien uns pals grans i difícils d'agafar o sostenir amb els que suposadament agredí en Daniel el policia. Però ell no tenia cap ferida a la mà per haver agafat aquells trossos de pals com havia d'haver sigut. El jutjat, amb molta celeritat, decretà presó provisional per al Daniel i l'envià al Calameco. Ell porta anys vivint a Getafe i estava de lloguer. L'han fet fora i tenia una feina a mitja jornada. Era estudiant. El passat mes de desembre, el jutjat refusà el recurs presentat pel seu advocat per deixar-lo en llibertat. En Daniel ha sigut utilitzat, com tants d'altres, de cap de turc per l'estat espanyol per evitar la solidaritat amb el poble català. Des d'aquí, avui, enviem la nostra solidaritat amb en Daniel i amb tants altres espanyols que han mostrat solidaritat cap a nosaltres.